I si vols, m'ha tot l'hora, m'ha baix. Quin era el problem? I és ara el problem, ja, dels que hi ha, ja, que acaba no abans tu. Si ni cuc en cop, ja. Ja, que hi venis pacient. El menys bueno és el nostre llibre tuen. I cal xinar el xiver, saps? Tu és l'an, el xiver, per no haurà molt de tecna, per això. Un tema és bom, un tec pesta. Bom, bom. Ja. Tenim molta gana. No sé què és que sí, no? Ho t'ha d'haver, però... No t'ho tinc tos molt, no ho puc dir, per això. Jo m'ha de veure els xixis, i m'ha dit, no m'ha d'haver. No sé què és això? No sé què és això? Also dann, was Bescheid, knall dich ab.